Des de Zipi Zape, passant per Tintín o Tom i Jerry, és el que podem trobar a la primera fira del còmic de Cardedeu. Compra, venda i intercanvi, això és el que ens va proposar la primera fira del còmic i del cinema de Cardedeu. Dues parades de còmics es van omplir al carrer de baix de vianants i compradors que s'acostaven a mirar. El que ens trobàvem en aquesta fira ens ho va explicar un dels venedors. Bueno, fem la primera fira del col·leccionista del còmic i el cinema de Cardedeu i aleshores pues, hem portat una miqueta de tot, sobretot en el que és tema de còmics, pues, es pot trobar el que és còmic espanyol, per exemple, de la mà d'Ibáñez, el que és Mortadelo i Filemón, Bordone Sacarino, de la mà d'Escobar del famós Zipi Zape, després pues, de França tenim el Tintín, tenim l'Astèrix, després americans pues, tenim l'Spiderman, el Batman, el Superman, els típics americans. El còmic més antic que trobàvem era el Capitán Trueno, que és una sèrie d'històries d'aventures creades al 1956. També trobàvem altres còmics com Catan, també de gran importància per la seva antiguitat. Enfilem la recta final de la Festa Major amb un dels actes més populars, la paella d'arròs. Són les 10 del matí, el foc ja està a punt i els cuiners ja estan preparant els ingredients. La paella és un dels actes més populars de qualsevol Festa Major i Cardedeu no és cap excepció. Preparar una paella per a més de 500 persones no és fàcil. Des de primera hora els fogainers tenen a punt la brasa. Olles, pales i tots els estris necessaris han d'estar preparats i per això es necessiten moltes mans. Uns tallaven les verdures i d'altres abocaven l'oli per fregir el primer ingredient, la carn. A mesura que avançava el matí, el parc dels Pinetons es va anar omplint. Famílies i grups d'amics feien temps com podien per esperar l'hora del repartiment. Mentrestant, a poc s'hi van anar afegint la resta dels ingredients i, per últim, l'arròs i el marisc. Uns minuts per acabar de coure bé i tot seguit a repartir. Cues llargues als tres punts de repartiment. Quatre plats, mestre. I estrès general per abastir a tothom. Per por a fer curt, la ració era més aviat escassa, però veient que en sobraria, els cuiners van decidir ser més generosos. A quarts de tres, gairebé tothom tenia un plat d'arròs a taula, acompanyat de tota mena d'aperitius per anar fent boca. Cardedeu, forever. Cardedeu. Paz y amor, paz y amor, nen. Que estem molt bé. Després de preparar la paella, es torna a provar-la i fer valoració. I amb la companyia del concert Ameba. Mentre alguns menjaven la popular paella, d'altres es dormien a l'ombra d'un pi dels Pinetons i també feien tot el possible per refrescar-se. Així és la sobretaula de la paella. Després d'anar recollint la paella amb plats o cassoles, és torn de tastar-la, acompanyat de tota mena d'aperitius, com patates, olives o una bona amanida. Qui es queda amb ganes perquè vol, perquè enguany es podria repetir paella. En acabar, era torn de ballar amb el grup musical Ameba, amb música tradicional catalana. I tornem a fer voltes. Música, ball i més cos va ser el que es va veure a l'espectacle infantil que va fer el Polvorí amb el grup Apaquinampa. El grup de pares i mares Apaquinampa de l'AMPA de l'escola Can Manent va portar a dalt de l'escenari l'espectacle Tots els colors de l'arc. Proposaven cançons tradicionals com En Joan Petit quan balla o Oh, Susana. Aquestes cançons es podien ballar amb l'ajuda d'altres mares del grup que estaven a baix de l'escenari. Se les caracteritzava per una rodona de color que duia pintada a la galta. Entre els assistents podíem trobar nens més entusiasmats que d'altres, però tots ballaven, fins i tot pares i àvies. Jo escoltem molta salsa, molta rumba i molta música tradicional, però avui l'església s'omple de música clàssica amb tres músics diferents. Escoltem-ne una miqueta. Tot i el calor de la tarda, l'església es va omplir de gom a gom per escoltar els tres músics que ens van oferir el seu petit repertori de música clàssica.
La primera en fer la seva demostració amb la guitarra va ser Sona Vimrova, que darrerament dedica la seva música a la combinació del seu instrument amb el violí o amb el clarinet. Aquesta gran guitarrista va aconseguir el tercer premi l'any 1992 en el concurs internacional de guitarra de Cunaora, en el que ha quedat finalista en diverses ocasions. Afegint-se a la guitarra, el concert va continuar amb Stanislav Stepanek, amb el violí. Aquest violinista ha passat per innumerables agrupacions musicals i també es dedica a la docència. Finalment, la catalana Elisenda Arquimbau, mezzosoprano, va aparèixer davant el gran nombre d'espectadors per interpretar 7 cançons populars espanyoles de Manuel de Falla. Entre tots tres músics van interpretar temes de grans compositors com Händel o Paganini. La gent gran també fa festa major i aprofiten el casal d'avis per ballar una mica. La festa major va arribar també al sector jubilat de Cardedeu. Aprofitant el pati del casal d'avis, els més animats van sortir a ballar a ritme de la música que oferia el grup Duoven. La gent gran es va fer un tip de ballar. Es feia evident que regnava un bon ambient al jardí del casal d'avis. El grup està integrat per una jove parella amb noi al teclat i la noia com a solista. D'aquesta manera, els avis gaudien de la festa major a ritme de cumbia, pas doble i altres ritmes variats. Des dels estils més clàssics fins als més bruts i moderns, van animar tots els assistents a passar una bona estona i participar d'aquesta manera de la festa major. Viajo con todos mis baldulos y con mi. Absolut silenci a la capella de Sant Corneli per gaudir de la fusió entre la música i la dansa amb l'espectacle Contextuals. Maria Montseny, Anna Rovirola i Jordi Santanach, dues ballarines i un saxofonista, eren els protagonistes de Contextuals, un espectacle que sobre una estructura predeterminada va desplegar una improvisació que tenia el punt central en l'espai on es desenvolupava. Mirades atentes a l'espectacle, algunes convençudes d'entendre'l i d'altres de confuses. I és que aquestes són les reaccions típiques de les obres de dansa contemporània que pretenen ser experiments teatrals més que obres amb sentit argumental. Improvisació, música i dansa en petit format, expressions artístiques que es mouen en el límit de la frontera entre el sublim i l'insignificant.